Hola, bon dia, com estàu? Bé? Sí? Estic contenta. Jo estic aquí, que tenc en Llamp allà. Veu la Llamp? I res, me pas per aquí per dir-vos que res, us queden concretament 2 dies de fer feina. Nosaltres dilluns ja no vos enviarem feina setmanal, val? Perquè com vosaltres sabeu, la darrera setmana de classe sempre anem a fer vela, un dia fem una festa, un dia fem una altra cosa, és a dir, la setmana que ve no hi haurà feina de classe. Com vos vaig dir ahir, aprofiteu per posar-vos en el dia de les coses que vos quedin pendents i també una cosa molt important que vull que comenteu amb els papàs és que aquells alumnes que durant aquesta setmana vulgueu repassar qualque cosa en concret perquè no vos ha quedat clara, que vos enviem un poc més de feina per consolidar qualque contingut que vos ha quedat un poc penjant, ara penjant per aquí. El que sigui, d'acord? Mos ho deis i nosaltres vos ho prepararem. I bàsicament és això. La setmana que ve, com que ja no hi ha feines, no hi haurà vídeo cada dia a YouTube, però heu d'estar atents perquè divendres hi haurà un, val? Divendres pròxim, hi haurà un poc més especial i és una manera de poder acomiadar-me des que no veniu a tutories. Així que res, el que vos dic, ànims, que vos queda superpoc, ja està, ja ha arribat i que ho heu fet superbé, que heu estat un campions, les vostres famílies també han estat allà al pie del canyón cada dia i se nota, així que res, simplement això, d'acord? Enviar-vos una abraçada ben forta, molt forta, i demà tenim nou vídeo. Adeu!